Intentaré anar una mica a cada barraca perquè entenc que el tinent d'alcalde ha fet una explicació àmplia i profunda sobre la modificació del pressupost. Explicar una miqueta doncs, que pel que ja us he, el que ja els he pogut explicar en juntes de portaveus, que per la gent que ens segueixi des de casa, els oients o les persones que estiguin interessades en relació a això, una petita diagnosi que consisteix en que sàpiguen doncs, que, com dèiem abans, detectem que moltíssima gent que estava en situació de risc d'exclusió social per la diguéssim, moratòria en la mobilitat i en el treball, ara efectivament estan en exclusió social. Detectem noves necessitats que fins ara, diguéssim, eren residuals o marginals, que cada cop agafen més envergadura i detectem situacions de persones que tenien treball i, per tant, no feien ús d'ajudes de serveis socials o fins i tot mai no n'havien fet cap demanda, ara tenen demandes importants per elements bàsics de subsistència, no? Per tant, fem una predicció, que no cal ser, diguéssim, molt mèdium per veure, que és una situació que econòmicament anirà més, almenys pel que nosaltres estem veient pel que fa a destrucció de treball i pèrdua de llocs de treball i pèrdua d'ingressos, que ens preocupa bastant el nivell d'endeutament de les famílies i, per tant, tot el que estem plantejant són línies per parar el cop, però també per ajudar, diguéssim, a la recuperació, no per anar acumulant endeutament. I, bàsicament, ho plantegem, diguéssim, en un augment sensible, molt important, de sis partides, no? La primera partida és el de suport a persones i famílies en genèric. Volem és força genèric per lo detallat que és, no? Les ajudes i les accions són detallades, però és força genèric perquè nosaltres entenem que hem de tenir, i això ho explicava també el Pere abans, hem de tenir la capacitat d'obrir noves línies si es presenten noves necessitats, no? I, per tant, hem de ser capaços i hem de tenir aquesta flexibilitat que ara mateix ens permet tenir. Per tant, aquesta línia és la de necessitats bàsiques, alimentació, vestit i allotjament. Tot això vindrà a cobrir targetes Moneder, d'infants amb beques de l'Ajuntament, infants amb beques d'escola Bressol, targetes Moneder per escoles Bressol, targetes Moneder de famílies per pèrdua de feina, ajuts socials al relloguer, ajuts socials als subministraments. Ningú es pot quedar sense subministraments bàsics, ajuts socials de farmàcia, ajuts socials genèrics per cobrir necessitats bàsiques, n'hi ha d'altres, a part de farmàcia i alimentació, persones sense llar, allotjaments alternatius a persones que requereixin d'una llar, a persones que estiguin en situació de violència o que s'hagin quedat per qüestions de convivència sense la possibilitat de viure on estaven o sense llar, etc. La segona partida és el reforç de l'atenció domiciliària. L'atenció domiciliària és un dels grans fronts de feina i d'intervenció pública. L'objectiu és que les persones dependents o sense xarxa familiar. Veieu que anem acotant i anem posant criteris perquè més o menys es vagi entenent a quina població ens dirigim. Ajuts personals de domicili, mantenir el servei a les persones vulnerables que ja estan ateses, neteja de manteniment, donar cobertura a les altes hospitalàries i els tancaments dels centres sociosanitaris des dels domicilis, cobertura a les persones que assisteixen regularment als centres de dia i que romanen al domicili i cobertura als àpats de domicili de la població que ho requereix. Que això és un element que ja hem començat fa 2 setmanes, que està tenint molt bona acollida i que és una de les línies, diguéssim, en què ens vam anticipar a nivell municipal. Voluntariat i suport a les entitats socials. Saben que les entitats socials són una peça fonamental en la xarxa social i que, per tant, és important cuidar-les i que no quedin, diguéssim, tocades per aquesta falta d'ingressos o de quotes. Per tant, una línia de subvencions per donar suport a les entitats socials que tenen els col·lectius vulnerables o en risc d'exclusió i que, degut a aquesta situació tan extraordinària, necessiten un recolzament. Segurament aquestes entitats doncs, hauran d'oferir nous serveis per donar resposta a les necessitats que sorgiran, hauran d'ampliar serveis que oferien fins ara, hauran de continuar oferint els seus serveis però es veuran reduïts els seus ingressos, com ara comentàvem. I si és necessari, com deia el Pere, el que sigui necessari és el que farem, subvencions extraordinàries degut a la situació d'emergència. La quarta partida és el servei de menjars a persones i residències desassistides. L'objectiu d'aquesta seria cobrir les necessitats bàsiques d'aquelles persones amb dificultats de cobertura tant a domicili com en residències i aquí entren àpats, lliurament d'àpats a residències. O sigui, tant a persones a casa seva com a residències. La cinquena partida
ve a reforçar l'objectiu de cobrir diferents necessitats a través d'empreses de serveis per a entitats o projectes específics. Això vol dir, bàsicament, doncs, aquells operatius que explicava abans l'alcaldessa, operatius, diguéssim, d'alternatives residencials per a persones que ho puguin requerir, doncs tenir, poder contractar i de forma ràpida i urgent un, acompanyadors, facilitadors, treballadors socials que puguin ajudar, traslladar, fer el seguiment de persones derivades de serveis socials a aquests allotjaments o fer trasllats, o són contractacions d'aquestes d'urgència doncs, quan has de posar una operativa en marxa. I finalment, contractació de personal. Us podeu imaginar que ara mateix doncs, els serveis socials requereixen d'una musculatura més important. Ja la necessitaven, l'àmbit de serveis ja la necessitava, però ens permet, diguéssim, aquest aixecament de la llei d'estabilitat contractar, està dins dels objectius, dins de les possibilitats de reforçament dels serveis socials bàsics i, per tant, la contractació de personal serà, de moment, minsa, però és possible doncs, que sigui una línia tenint en compte que, bàsicament, els serveis socials treballen amb persones que tenen. No? Per tant, el tenir recursos humans en aquest sentit és imprescindible. I molt sintèticament, si hi ha qualsevol dubte, doncs, com saben, estic a disposició de contestar-los via altres vies, però aquestes són les sis grans partides que venen doncs, això, a ampliar aquesta perspectiva de no només pal·liar, no només parar el xoc, sinó acompanyar la recuperació i combatre la desigualtat amb totes les eines possibles.